Déu meu, del meu remit, guardeu-me Déu, que dels enemics es va a casa meu. I per què dic això? Bé, ara veureu que té un problema d'estabilitat. Jo normalment vaig així, he donat el micro fora, com es polític, però no veureu, no és falta de respecte, és falta de pèl de micro. Va, dia 20 de juliol, un WhatsApp. Mon ara, has estat seleccionat per entrar en el sorteig per ser pregoner de les festes d'enguany. Que Déu mos trobi confessats. Serà per votació popular. Contesta. I vos qui sou? Resposta. 1. Dic, va bé. Dia 21 de juliol, ventilador i Tour de França. Una quilorada aquest mes de juliol. A les 3 de Sora Baixa, un WhatsApp. Mon ara, ets un set pregoner símbol. Vaig dir, malo, això va en sèrio. Estimat consistori, vos perdonareu perquè sou nou de trinca i amb poca experiència. Mireu, per donar rellevància a un pregó, convé triar un pregoner rellevant, que sé jo, un Nobel de Física, o un artista de primera línia, ja veig des de la nit, enguany ja ho farà en Miquel Barceló. Podeu convidar un empresari, jo que sé, com Dona Mancio Ortega, per exemple. Això dona categoria. I res de votació, plebiscit o comici. A dit. Com he de dir, més categoria. Això sí, per favor, res de medals paredes, el cas està òbviament de casa acelerada. Pel poble, en darrer terme trobareu algú o alguna que ha impulsat estudis a Sant Francesc, a Maria Alberta, al Cire, la Sale, o qualque acadèmic selecte. I no pegat d'aquest com el bo. Han votat en mon ara per Aspró. No, perquè vos podeu trobar amb una persona com el Esquet, que va estudiar a l'escola industrial d'Inca i no té la suficient preparació per pregonar en la soltura, elegància i cultura el pregó que la vila la primera es mereix. D'acord, però com violar el WhatsApp que Déu mos trobi confessat. Com ho serà? Com va dir el Miro Balda, que ha tingut mai a Madrid, un pregó ha de ser com una minifalda, curt però que mostri molt. Això, de curt, l'Ajuntament de Pamplona ja fa estona que s'ho ha fet seu, i per Sant Fermín ho han arreglat directament amb un xupinazo. Clam! Pregó fet. Tothom que sembla tothom content. Ara en sèrio, per qui no em coneixeu, parlar de mi vol dir parlar d'allà on he nascut. I no seré jo que ho faré, sinó un poema d'un tal Joan Arús i Colomer. Em va descobrir a finals de l'any 1968 del segle passat un company de curs que en aquell temps era un revolucionari, que ja sabia les taques d'en Lluís Llach i totes les lletres d'en Serrat, i me va obrir a un nou món. Jo per aquell temps, en el màxim que arribava era en el Jo soy aquel d'en Rafael. Diu, el meu poble. Jo tenc el meu poble com el peto d'or. No importa que digui quin és el seu nom. No importa les seves virtuts altifiqui, ni les seves gràcies una a una expliqui. Perquè arreu hi ha viles i ciutats i pobles més grans, més hermosos, més vells o més nobles, i també podrien ser cantats com tu en versos que fossin com un cal segur. Quan dic el meu poble, ja he dit la lloança, i perquè t'estims sense comparança. Aquell lloc sentiria el que sents aquí, on totes les coses em parlen de mi, on totes les coses en són conegudes, i m'evoquen hores dolçament viscudes. Quan no coneixia més amples confins que aquestes guerrigues d'usines i pins. I doncs, quan no coneixia més amples confins que aquestes guerrigues d'usines i pins, va ser quan vaig descobrir la màgia de la Mare de Déu i de les festes de l'Om. De passat demà dos dies serà la Mare de Déu i celebrarà cor meu en sentir la xenemia, o aquell altre, a la festa del patró que empana, covets, porcella, música i sermó. Si arriba tard a la festa no troba sopar ni orquestra.
repicades de campana, pam, pam, dos covets. Antoni Garriguer, el tal sigui, que s'enfilaven els que era cuit de campanar. I penjava una bandereta vermella i groga, i sempre guanyava esconi a les carreres d'escola. S'enfilai de pomes per nins, els paners de les dones, que ball, sol, pol i joia, l'esconi mariner, l'ofici a les 12, el git de la Mare de Déu, el vell boure, les alfabegueres, les pel·lícules en els frontons, les piloses de pell i serradís, amb un elastiquet que anaven i venien, que les venien a Lleumeta, els carritos de Lleumeta, negritos, cacabets, trozos de coco i galletes de coco, en Queremino, ¡ay, polo! En Pedro deu tenir el gran revolucionat. La banda municipal de Sineu sonant damunt Esquedefal, enemic de la plaça. Tots els nins jugant en els quatre cantons damunt Esquedefal. L'orquestra Creación, sonant damunt l'escenari de la verbena. El primer gol de cervesa, la primera estreta, la primera senyera en el campanar, la primera pesada, Rapsodia espanyola d'un company i parado el dia de sembrar. I tot 10 euros. Sí, tot 10 euros. Que si tot l'any fos festa, divertir-se seria més avorrit que treballar. Les festes d'agost semblen el misteri de la Santíssima Trinitat. No les veus igual quan tens fill que quan tens pare. I no en parlem quan ja ets Esperit Sant. Com és el cas d'aquest pregoner que enguany he passat a ser Esperit Sant, perquè l'Ireneu han refrescat casa nostra aquell estiu tan calorós. Seguint la teoria de la Santíssima Trinitat, he de pagar moneda en els anys 60, que jo era fill i a més era jovenet. Record com si fos ara un home molt prim, amb una moto Gucci, pentinat per enrere. Era don Pep de Serritxola, i l'alcalde don José Ramírez. Per aquell temps, les festes eren bàsicament un pasacalle, amenizado por gaita, tamboril i caramillo. Això ho vaig dir que era un programa d'aquell temps. Gran castillo de fuegos artificiales, misa solemne a las 12, carrera de las típicas joyas en el cop, grandes carreras ciclistas, dos grandes verbenas, Parado y Enduro. Aquí va. Aquell temps, la verbena, més que una verbena, era una verbeneta. Una verbeneta a dins el mercat. Que aleshores el mercat no tenia barrera. I feien un robo gran, tancat de perdissa, mata, vi, verdesca i ve de sobre, on els que podia pagar entrada hi veraven de dins. I per de fora, tota la cor celestial voltant. El lot de mostrar de coco i la pilotessa amb l'estiquet, xefarders i xefarderes, mares vigilants del fiet, el Sant Forer, i mentrestant escoltant el so d'un altaveu de sonoritat magna disparant allò de rascallo cuando muera que harás tú. O sigui, rascallo cuando mueras que harás tú. Però en rascallo no se moria. Per embolicar la troca. I això que mos pagava molt els de Llompos en el cinema, les verbenes de Maria mos passaven davant. Perquè no sé en què punyetes tenien bo, el Mariando, però cada any hi duien a cantar d'Antonio Machín. Esperança. Quan era ben jove, les festes i joc per nit eren bàsicament unes carreres de sacs i tranquil·litzadores. Vàrem tenir molta sort la meva generació perquè va haver un municipal que mos encalçaven la bicicleta, si no feien bomba. Pobre home. Gràcies a ell, a Sant Baltum de Sineu no mos van fer falta mai escoltar-lo. Passen uns anys i entra davant de don Gabriel Ferriol Grebó, en el que deu doni molt l'any de vida. I dic va entrar perquè en aquell temps les bales entraven, o sigui que ja les que trobaven de dins. Aleshores, mon pare, en Joan Bonara, des que vaig aprendre que ell va conformar-se un poc i compartir habilitats, com s'encarregava, entre altres coses, del manteniment de l'il·luminat públic. I quan venia el mes d'agost, juntament entre els meus germans, en Jaume i en Joan, li ajudàvem a penjar les bombilles, de totes les 60 paperites que era millor i plata. I a la vegada bombilàvem totes les verbenes.
Ara quan miro el rodo de la pista de ball del mercat i veig les 4 marques i les geringotes encimentades, d'aquelles que foren les 4 palmeres més grossudes i més sanes d'esclar, me dono compte que las nieves del tiempo las crearon mis pies. En aquestes plantes les vaig voler sembrar. I ja que Roset, quan venia la Mare de Déu, les empaperinava i il·luminava agafant a la peu de terra i una per una les fues i les posava a la punta una bombilla de color que amb un intermitent les feien encendre i apagar i les 4 palmeretes a dir la malla apareixien 4 arbres de Nadal. Llavors podeu imaginar en Miquel, servidor, als anys 70, a la Veripera, poca llum, aquelles palmeres ben blanc, ara me fa que ara m'encén, que veig que el son campana d'olla estreta, que mi estreta de sida y colando y elegante, marcando paquete. Y estaba hoy ya cantando, ven junto al mar donde yo estoy, Margarita. Bé, ara que he dit això de Margarida, me ve de gust dir-vos unes paraules que la Casa de Cultura vaig sentir en Blai Bonet, poeta santanyiner, igual que la meva neta. Bé, la meva neta encara no és poeta. En Blai va dir, una parella ha de procurar-se com 2 cordes d'una guitarra, que a pesar de so, de diferent gruix i so, juntes poden fer una melodia hermosa. Blai Bonet. Bé, seguirem. Dues de les coses que se dugueren a terme durant el mandat del Pal de Gravó foren la instal·lació d'un parc infantil on ara és la pista de futbol i a més van tancar de barreres el perímetre del mercat. A partir d'aquell moment s'amplià l'aforo i categoria del recinte i amb el temps el mercat s'ha convertit en més d'espai de concert i esport al punt d'encontre de totes les ètnies i cultures que s'hi aneu convivint amb harmonia. I així ha de seguir. I ara permeteu-me que vos conti la història més gran mai contada d'aquestes barreres. D'aquestes barreres que protegeixen el nostre estimat Central Park Cinebet. Per aquests anys actuaren a les festes d'agost artistes de renom y caché prohibitivo. Los Ángeles, los Pequeñiques, Mike Kennedy, los Bravos, los Tires, Pequeño Mundo, Orquesta Tudería y el Judío Iglesias. El Judío Iglesias també va venir cine, el Judío Iglesias. Si no ho creus, si aquell Mariano, el Judío Iglesias va venir cine. La veritat és que no recordo qui era el Pere Guirol, el showstar que trobava per les festes d'aquell any. En realitat, les verbenes estaven privatitzades i els promotors havien de fer molt possible per fer bona casa, vendre moltes entrades i aturar la balança de Borrero, que els anys d'un pot sacar i botaven la barrera i estalviaven més del que guanyaven fent 3 dies de feina. L'organització va instal·lar voltant tots els perímetres del mercat una alambrada de 2 fils per agafar altura a la valla. Acabada aquesta instal·lació, l'estètica d'aquella plaça era talment la d'un camp de concentració. El poble, amb motiu a fora, jo que això la gent, es va emprenyar. I molta. I doncs, què me'n diré? Per arrodonir la tormenta perfecta, l'Ajuntament es va comprometre a il·luminar el voltant de l'alambrada. I són molts de metres de cable, i en aquest llum elèctric de la sala no tenia tirades de fil tan llargues. A fi de treure el màxim profit i estar al mínim, la brigada monara, mon pare i ajudant, varen començar a juntar aquests pulmons de fil de diferents gruixos i color i de diferents procedències, i un tros d'aquí i un tros d'allà, amb palmes per un tumor, aconseguiren una vegada connectar la corrent, una borrada de bombilles que il·luminassin aquell matant-se la nit. Doncs puc ben assegurar que si s'hagués dut a terme aquest portent tota l'enginyeria lúdico-festiva a dia d'avui i indústria que ho descobreix, en el poble, en el tècnic i en els ajudants, segur que m'ho haguessin dut un camp de concentració, però de veres. Vengué el dia de la festa, llum i clamor. Escat de 2 hores des de començar la verbena, aquells filers ja estaven calents com un caliu. I vés a saber per què se digui és tan cruel que tots els ferros del voltant del mercat enrampaven. Bingo!
ja tenim les alambrades electrificades. I sort que la corrent només era 125. El plàstic ben fut, els cables van a comptar fins que pogueren pobres. Després de fer un pataco, s'aturat llum de l'escenari que hi ha tot el poble. Fins fa pocs anys, a nivell de la contrada encara em parlaven de l'any que vàrem electrocutar la festa. I doncs mira per on, qui dies passa, any del país. Se va morir en Rascalló. I va entrar la democràcia. De fills passaren a pare. Gaita, Can Moril i Caramillo es tornaran a dir Xeremia. Xeremia. Bé, deixarem anar el tema de les Xeremies per una altra vegada, perquè com va dir Sebastià, en temps de meló, fora del món. I les anècdotes donaríem per dur-nos de pregó més. Seguirem. L'abril del 79 hi va l'elecció municipal. I votaren. I entraren un mal de nou a la sala. Habemos por hora ante independencia en un grup. I com diu, en motiven, els temps estan canviant. Canvia el poble. Un pol d'aigua potable, una voltadora, una piscina, una xarxa de clavegueram, un vial a ruta de colesterol, un polígon industrial, s'enfonguem un institut. I les festes per l'estiu. Bé, per l'estiu no. Democràcia i globalització, perdoneu si no m'he dit cap aquí, però és que hi ha problemes de vida. I les festes per l'estiu no. Democràcia i globalització dugueren diferents maneres d'entendre l'odi. Xiroi, nou, niet, somi, de fàbrica, Samola, Cayo Coco, 7 anys. Saps que n'hi ha hagut de Serau i de Xupito. Ara ja eren els nostres fills que descobrien la manya de la nit. Peligro, perill, danger. No el mateix Arnau que mestre Arnau. Quan d'un vinga a la festa i a la vegada col·laborar, com l'esclat es transforma en un excés. Cachondo, però excés. Record, preses i riades preparant programes de festa en regidores i regidors, en Antoni, en Esperança, en Així que me'n fem. Les primeres maratons organitzades pel club, per l'esclat club Vintage, l'esclat club Primera Època, en sortides de Casa Nova, per Sant Martí i arribades al mercat. Als principis dels 80, coincidint amb la posta en marxa de la nova volta d'obra, es va crear el Club Ciclista, que de llavors d'ençà, a més de molts altres esdeveniments, organitza cada any el Memorial Francesc Colomà, un clàssic a les curses ciclistes de les Balears. Pegant un ara a la seva directiva, un intent que sigui possible fusionar olimpiades en club del gourmet. Grans esprits, millors poetes. Als anys 80, el meu fill Joan i Biel m'atorgaren el títol de pare i un dels dos va néixer el dia de Sant Roc. El 90. Tenim mítica de sopa de cabra, el grup d'esplai, la barcera i les mítiques tigarrines d'estiu. Els ferriols, els colins, Toni, els fusters, un màquina, un verdader dinamitzador de festes, un mestre esfallero en tot el sentit. Va ser per mi un plaer col·laborar durant molts anys preparant algunes obres de teatre que representaven els alumnes de la Quintana. El rei Cotzolango, en Pere Pistoles, el Jai de la Barraqueta, Mare Terra, fins al Terremot, en Pere Satrutller i més. Amb una paraula, l'alumnat del col·legi de la Quintana venia a ser la masia del grup de teatre de la Prima. El grup de teatre del Primo, que durant tant d'anys morava un crit de rialles i moments agradables al nit d'estiu, i que per cert, dia 28 de juliol passat, va fer 24 anys que no va actuar per les festes de la Mare de Golf degut a l'accident de barco que tenien tornat d'una excursió de Formentera. Va ser notícia nacional. Desitjant de tot cor, que les reparacions actuals de xerpa i pintura s'arreglin aviat i aquesta màquina de crear il·lusió pres s'estoni a posar en marxa. L'escola, per una banda, grup d'esplai per l'altra,
amb ambient de llibertat, els nostres fills aprengueren a conviure, a estimar, pensar i ser crítics. De fet, la sensació personal que tenc és que enguany la llavor ha florit per cinema. Començarem a frenar motors i preparar l'aterratge. La millor manera de sortir de la vida o d'un pregó ha de ser com la millor manera de sortir d'una festa. Ni encet ni lleig. La vida va de molt ràpid, com parell que era ahir. Han viscut voltor i crisi. Molts de joves han volgut i haurem de sortir a fora perquè per créixer moltes vegades les plantes han de canviar de social. Segurament com els arbres per tot s'afluen, però l'important és que mai perdigueu serenat. Doncs, bona gent, i ara sí que cap. Gràcies. Per mi ha estat una alegria per donar el xut de sortida a les festes del meu poble. Que la roda acompanyi. Molt anys, salut i que vegades el seu. El que tenia com un repte, que hi va haver un cinebèric que sempre fan fotos, que esquiven per Tingola i sempre fan fotos, que va dir, m'he llevat una cosa mai vista. Intentaré fer una cosa mai vista. Alguna cosa necessit, perquè mires, però més dormir. Doncs que me mires en valor. Va, 2 minuts. Podria pujar 2 minuts en Pau, per exemple, i en Joan Moral, ajuda'm-me. Que hem de fer una prova. Vol fer cantar una cançó tot junt. Veig tothom què fa, no? Amb aquest canvi no sé si serà possible. Per favor, Joan, prou pujar, per tu. Bé. Ara veig un rellot, un pal de micro. Bé, fa 2 anys vaig fer or. I vaig anar a aquella Madoqueny. Van quedar a Madoqueny que cada vegada que torno a moneria era 20 euros. Vaig anar a aquella Madoqueny i vaig comprar 3 quinzes. I van sembrar tota l'alfava. I la cosa que em van tirar massa i me'l va sortir aquell instrument. Bé, això no me'l va cap dins la impressió. Ho van deixar secar i me'l va quedar una maraca, mira. En Joan que podia música tocar la maraca. Després tenim en Pau, que sí que ha estudiat el conservatori, dirigirà l'orquestra i la batuta. Ara vols fer la darrera prova per saber menys si heu escoltat el pregó. Què és això? De llavors, tal com seguim? Anem? Bé, doncs, ara farem amb això. I com que ho hem sembrat, he agafat els tubors de reguiu i les vaig treure. I van fer bé, el sopar de goma, els tubors de reguiu i un plàstic de qualitat. O sigui, la bolsa ha de ser de qualitat, perquè si no, no funciona. I de pas, cada vegada que dic qualitat, 20 euros. Ara, pot ser que vagi bé o no, perquè això és cosa de Déu i del temps. No sé dir com, bé, provarem. Si surt bé, intentarem menys de conèixer la cançó.
l'any que ve, avui farem un poc i farem dos passes a aquestes monges d'encara. Avui molt basta.